Com vulgueu. Bona nit, benvinguts a l'últim ple de l'any, el dia 16, dimecres 16 de desembre de 2020. Maria Dolors, si vols començar. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acta de la sessió anterior del ple de data 25 de novembre de 2020. Molt bé. Si hi ha algun comentari a fer, no? Doncs votem aquest punt. Vots a favor? Molt bé. Aprovat per unanimitat. Passem al punt 2. El punt 2 és una compta de les resolucions d'alcaldia dictades des de l'última sessió ordinària del ple de la corporació local. Molt bé. Si voleu fer alguna pregunta d'aquest punt. Una cosa, només volia preguntar. Sí. L'acceptació que no hi ha molt altres parts. Sí. T'explico jo, si vols. Sí, no, endavant. Això és allò que es fa a l'escola, o sigui, l'Ajuntament fa un conveni amb la Diputació i paguen una sortida als alumnes de 6è, un parc natural que diu la Diputació de tot Catalunya. Vam demanar a l'escola si els continuava interessant perquè aquest curs passat el vam anul·lar per tot el tema que hi va haver i ens han dit que sí, per tant hem tornat a fer aquest conveni. I els hi surt aquesta sortida gratuïta als alumnes de 6è. Molt bé. Doncs passem al pròxim, si no hi ha més, no hi ha més preguntes sobre aquest punt, no? Passem, doncs, a donar compte al punt número 3, Maria Dolors. Sí, donar compte al ple dels acords adoptats per la Junta de Govern Local en el darrer mes. No sé si voleu o no. Molt bé. Doncs passem al punt 4, Maria Dolors. Sí, el punt 4 és l'aprovació, si s'escau, de l'expedient del pressupost general municipal de l'exercici 2021. Es proposa al ple de la corporació aprovar inicialment el pressupost general d'aquest Ajuntament per a l'exercici econòmic 2021, integrat pel pressupost de l'Ajuntament de Callús i el del patronat del Casal del Poble. Juntament amb les seves bases d'execució, tota la normativa que legalment es preveu i que forma part dels exercicis de l'expedient, i el resum de, per capítols del pressupost que es proposa aprovar és el següent. Pressupost de l'Ajuntament ha estat ingressos totals 2.235.355,93 euros, repartits en els capítols amb impostos directes 700.600, impostos indirectes 15.000, taxes, preus públics i altres ingressos 320.500, transferències corrents 689.279,27, ingressos patrimonials 16.000, transferències de capital 427.976,66 i passius financers 66.000 euros. Un pressupost de despeses, el total està nivellat amb els ingressos, també de 2.235.355,93, distribuïts en el capítol 1, despeses de personal 622.139,02, despeses corrents en béns i serveis, 701.420,15, despeses financeres, 1.500, transferències corrents, 412.845,23, inversions reals en capítol 6, 492.951,53 i passius financers, 4.500. El pressupost del Casal del Poble, del patronat del Casal del Poble, ascendeix a la quantitat d'ingressos i despeses, i despeses també anivellat, 12.270 euros. Consolidat el pressupost de l'Ajuntament més el pressupost del Casal, ascendeix a un total de 2.247.625,93 euros. Segon, es proposa al ple aprovar també inicialment la plantilla de personal comprensiva dels llocs de treball reservats a funcionaris i personal laboral, que es transcriu en l'acord i que no té cap modificació respecte dels exercicis anteriors. Tercer, exposar al públic el pressupost general, les bases d'execució, la plantilla, tots els documents que formen part de l'expedient durant el termini de 15 dies hàbils, mitjançant anuncis en el butlletí oficial de la província i taulell d'anuncis de l'Ajuntament, a l'efecte de presentació de reclamacions pels possibles interessats. Quart, considerar la base definitius aquests acords. En cas que no es presenti cap reclamació, s'entendria elevar a definitiu aquest mateix acord. Bé, doncs sobre aquest punt, explicar una mica
aquest pressupost del 2021 és 300.000 euros, ha crescut uns 300.000 euros de l'any anterior, l'anterior era 1.800.000 i escaig, aquest any són 2.200.000 i escaig. Aquest increment s'ha vist per una obra que es vol dur a terme, que ve finançada al 80% del POS i del Pla General d'Inversions, que és la piscina, el baix de la piscina, que el cost total de l'obra són uns 360.000 euros, i venen pressupostats, venen subvencionats uns 340.000 euros. Per això hi ha aquesta diferència del pressupost de l'any passat amb aquest any, aquest increment, perquè hi ha contemplat aquesta inversió. També cal dir que, a part de la piscina, la remodelació de la piscina, també està previst per l'any 2021 la reparació de camins, que ve una subvenció de 18.000 euros, com que ha vingut l'any anterior. El juny d'aquest any ja va sortir una subvenció per posar wifi al poble de Callús, una subvenció europea, i vam poder accedir a aquesta subvenció i també està ficada dintre aquest pressupost. Després hi ha una partida del Pla General d'Inversions, del capítol 2 del Pla General d'Inversions, de 65.000 euros per reparació de carrers. Hi ha una inversió de 4.000 euros a l'Escola Joventut del projecte Pati, que l'any anterior van ser uns 12.000, aquest any s'ha reduït a 4.000. Hi ha un conveni amb el Servei Català de l'Habitatge, anem a dir bé. L'Agència Catalana de l'Habitatge, gràcies. No, Agència de l'Habitatge, gràcies. L'Agència de l'Habitatge, en què el Callús, l'Ajuntament de Callús, es fa càrrec de 3 pisos de lloguer social, que ja m'he quitat els pisos verds, donar-los de lloguer a les famílies que mitjançant serveis socials doncs necessitin aquests pisos. També hi ha un increment de les obres de l'educadora social, que estava contractada 10 hores i s'ha pujat 5 hores més, perquè degut de la crisi que estem tenint, els serveis socials està fent molta feina i necessitem incrementar les hores d'aquest personal. I hem rebaixat la despesa que tenim en fires i festes, que els últims anys eren d'uns 60.000 euros, aquest any ho hem baixat a 30.000 euros, perquè es preveu que fins a l'estiu, es preveu que poca cosa podrem fer fins a l'estiu. I a partir d'aquí, si cal que us expliquem, voleu fer una pregunta o no? Doncs si no hi ha cap pregunta, passem a votar aquest punt. Vots en contra del punt número 4. Gràcies. Vots a favor. Hem aprovat per 8 vots a favor i 3 vots en contra. Passem al següent punt, al número 5. A punts sobrevinguts no n'hi ha. No en tenim cap. Perfecte. Doncs passem al punt número 6, precs i preguntes. Us volem contestar les preguntes que vau fer l'últim ple. Una era, Damià, el darrer... Era el que em vas dir sobre les senyals aquelles del carrer Vila de Llevar. Sí, sí. S'ha fet una petició a Carreteres, perquè això ho fa la Generalitat, que va fer les senyals. Hem fet una petició a Carreteres per canviar les senyals, que canviï, que les tregui aquella de carrer Vila de Llevar, i també que canviï una que hi ha al Cavaller, que posa cal completar, i en teoria tindria que posar el cementiri. També ho hem demanat que la canviïn. En teoria, el carrer que hi ha, tota la urbanització aquella no té nom, no sé per què han tret ells que ja us diu carretera de Vila de Llevar. Vull dir que estem tramitant. I em vas fer un prec que
per tornar a fer els plens que no fossin presencials, que fossin telemàtics. Vas comentar que aquí dintre érem unes 14 persones, que aquesta habitació, aquest local, aquesta sala on estem era petita i que no d'allò. Aquesta sala, pels metres quadrats que té, ja té un aforament de 26 persones. Com que no volem anar tan justos, hem baixat l'aforament a 20. O sigui que realment, prenent les mesures de seguretat, hi calen unes 20 persones i encara anem sobrats d'espai. I tot i això, aquell, quan vas comentar el ple, érem 14 o 15 persones. O sigui que estem dintre dels llindars i de la normativa. I fins aquí queden respostes les vostres peticions i precs i preguntes, si voleu fer alguna. No? Doncs moltes gràcies per haver vingut. Donem el ple per tancat. Bon Nadal, bones festes. Gràcies. I bon any nou. Bon any nou.